Per això tothom exclama per Cirera Sant Climent. Molt a prop de Barcelona, en un lloc privilegiat, hi ha una vila encisadora, Sant Climent de Llobregat. Té la seva rodalia, profusió d'arbres fruiters, destacant amb importància els seus magnífics cirerers. Cirerers. La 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 més la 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 aquest la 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 excel·lent. Per això tothom exclama per Cirera Sant Climent. La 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 la. Es marxen al carbó, la recullen dels seus arbres i en una felicitat ofereixen un certament mirant pàssics i grans. En el timbre encants i dansen aquest fet meravellós, amb ses gràcies variades, ses frases variades, a totes les delícies el compàs de la Cerdanya, compàs, ben jovent, Catalunya